Estem amb el Santi Grimau a l'obrador Greco Foie Gras, situat al municipi de Sant Pere de Ribes. Santi, tot va començar al restaurant El Greco a Sitges i ara elaboreu foie gras. Com va ser aquest canvi d'activitat? Bueno, no va ser un canvi d'activitat. El Greco vam tancar l'any 2007, vaig tenir una oferta de venda i vaig vendre després de 20 anys de portar-ho. I després de 5 anys va ser tota una anècdota el fet que jo feia foie gras pels amics i per la família, per Nadal, i la meva companya, que és la meva actual sòcia actualment, em va dir per què no fas una mica més de foie gras per la gent que conec i que els hi comento que fas foie gras, com el feies al Greco, i que el volen comprar. Dic, home, no cal, ja ho faig una mica més i ja els hi regalem, vull dir, que ho provin. Diu, no, que jo els hi vull vendre perquè hi ha molta gent que vol pagar, que vol comprar. Dic, bueno, doncs, si vols fer, ho fem així. Anem a França, comprem el foie gras, fem una partida important de 50 quilos i mira de vendre-ho, i si no, doncs mira, ja s'ho menjarem. I ens van deixar l'obrador del Messi, Pasqual, em van deixar la màquina, em van deixar tots els amics, em van deixar, vam fer un petit equip d'amics i vam elaborar durant 3 dies 50 quilos de foie gras i així va ser, i vam començar el 2012 i ara ja portem 7 anys. I quina és la vostra oferta de producte? La nostra oferta de producte, tenint en compte que no podíem lluitar, ho teníem molt clar aleshores, el 2012, amb empreses de foie gras i estaven establertes des de feia molts anys, doncs vam mirar de fer un producte diferent de qualitat, sense additius i conservants i amb una creativitat gastronòmica que no existia aleshores. I partint d'una matèria prima, que és la matèria prima de les Landes, considerada la millor del món. A partir d'aquí, com la matèria prima era molt bona, al cap d'un temps, vam veure, ostres, si tenim una matèria prima molt bona amb la que estem fent el foie gras, per què no oferim a restauració, alta restauració a Barcelona? I vam començar amb el Jordi Cruz, la Sarti, pam-pam, i així, mica en mica, vam anar introduint el foie gras i ara som elaboradors i també distribuïdors de foie gras, el que és Barcelona i Catalunya. Llavors, entre els vostres clients podem trobar... Sí, podem trobar des de restaurants que gasten el nostre foie gras elaborat, fins a restaurants d'alt nivell que no poden comprar foie gras elaborat i llavors compren matèria prima nostra per elaborar els seus foie gras. I en què es basa el creixement comercial d'aquest obrador? Nosaltres vam començar fent molta marca. Molta marca vol dir que ens havíem de posicionar com a marca. Per això vam fer durant 4 anys moltíssimes showrooms, degustacions, anàvem a tot arreu, per llocs de prestigi com el Real Club de Tenis de Barcelona, Porsche, al final buscant l'alt standing de societat que ens podria posicionar amb revistes també molt especialitzades i llavors tenint el posicionament de marca ens és molt més fàcil poder vendre el que és la qualitat. Sí, ha d'estar les dues coses relacionades, marca i qualitat. I creus que per estar situats al Garraf us aporta aquesta situació algun avantatge competitiu? Aquí el que ens aporta és que als de fora els hi costa molt venir a vendre aquí, perquè des de Barcelona hi ha un cost afegit que són o t'has de passar per les costes o has de pagar un peatge d'autopista molt car. Llavors aquí no tothom ens arriba com pot ser a Barcelona, que allà hi ha més voràgin del que són comercials i tot és molt més complicat. Aquí estem una mica més protegits. I també és veritat que el fet que jo hagués tingut un restaurant 20 anys amb un cert prestigi fa que la gent em conegui i sigui més fàcil poder parlar de tu a tu amb els cuiners o amb els propietaris del restaurant a l'hora d'oferir els productes.